El regidor d'Urbanisme de Peníscola ha defensat l'actuació de l'equip de govern de la localitat respecte al procés d'exposició pública del nou Pla General d'Ordenació Urbana de la localitat. Romualdo Forné ha afirmat que totes les crítiques arribades en aquest sentit són infundades. Així, pel que fa a una suposada falta de transparència, ha comentat que no és cert que s'hagi produït, ja que les 7 associacions ciutadanes i els 4 partits polítics que han tingut oportunitat d'estar a les taules de participació ciutadana i en la comissió de seguiment del document han tingut tota la informació a mesura que s'anava generant. A més, respecte a la denúncia referent a que l'exposició pública s'hagi fet a l'estiu, el regidor d'Urbanisme de Peníscola ha indicat que la documentació sobre el Pla General d'Ordenació Urbana la tenen tots els participants en el procés des del març. Es critica el traslladar l'exposició al públic a l'estiu per a refregar-li l'equip de govern, que és el temps en què la gent es dedica més als seus menesters i té menys temps per a tot això. Jo crec que també són unes crítiques infundades. Infundades perquè l'exposició al públic no comença el dia 20 de juny i qui diu això falta la veritat. El dia 20 de juny comença la possibilitat de presentar al·legacions per escrit. Però del coneixement del document ens hem de remuntar al dia 12 de març, quan es reparteixen els primers documents, els que han portat els redactors, i diuen això és el que es vol portar a exposició al públic. Aquell dia comencen a estudiar-se. Per la seva banda, des del Partit Socialista de Peníscola, a més de demanar una ampliació del procés d'exposició pública, han expressat la seva posició contrària al document que ha de regir l'urbanisme a Peníscola en un futur no molt llunyà. El model de ciutat que prevén el plan no és el que ens agrada. Evidentment, entenem que hi ha contradiccions. Sàpiguen vostès que el plan arreplega prop de 75.712 places, o sigui, puestos, on pot viure. Està previst que visquen 150.000 persones. No acabem d'entendre la quantitat de sostre que s'intenta albergar dins d'aquest plan i aportem solucions perquè s'ajusti això a qüestions, a formes d'entendre l'urbanisme més reals, més humanes, més sostenibles. Cal recordar que el període per a presentar al·legacions va finalitzar el passat dilluns.